Amics, amigues, avui l'Església celebra la festa del Dijous Sant. Estem en el centre i en el cor de la nostra fe. Avui celebrem aquell dia que Jesús, sabent que havia arribat ja la seva hora, va voler trobar-se amb els seus deixebles. Avui, en el cenacle, lloc on Jesús va celebrar el darrer sopar, contemplem totes les emocions i tot l'amor que el Senyor té per cadascú de nosaltres. Per un moment, imaginem-nos l'escena. Jesús sabia de que el Sanedrí ja s'havia trobat, que Judas ja es havia compromès a trair-lo i a entregar-lo a les autoritats. I en aquells moments de dolor, de sofriment, ell necessita l'escalf dels seus amics i es troba per celebrar l'àpat del dia de Pasqua. Era, en la tradició jueva, el sopar més important. Els hi recordava aquella gesta de llibertat de l'antiguitat, quan el poble va deixar l'esclavatge d'Egipte per passar a la llibertat de ser fills de Déu. I en aquest moment, en paraules supremes, l'evangelista ens diu que Jesús sabia que havia arribat la seva hora de passar d'aquest món al Pare. I subratlla, ell que sempre havia estimat els seus en el món, ara els demostrà fins a quin punt els estimava. És el sopar de l'amor, de la caritat. I és en aquest sopar, en quan Jesús fa aquest gest, certament estrany. S'agenolla i, com un esclau qualsevol, renta els peus dels seus deixebles. És una escena que n'hem parlat moltes vegades, però potser no ens hem adonat de la profunditat que té. Jesús, amb un gest, ens diu que ell és el servent dels servents, que ell no ha vingut a manar sinó a servir, i la seva manera de servir és estimar fins a donar la vida. Pere no ho entén, però ell diu que ja ho entendrà més endavant. Ara, avui, en aquest dia, contemplem també la nostra església. I, parodiant un llibre que fa anys es va fer famós, ens adonem que una església que no serveix, no serveix per res. Jesús ha instituït la seva església perquè estigui al servei. Després, ell, de rentar els peus, ens diu l'evangelista, els evangelistes sinòptics i també Sant Pau, que va agafar el pa i el vi i els hi va donar i els hi va dir que en aquest pa i en aquest vi pels segles i dels segles ell seria present. És el memorial de la seva mort i resurrecció. Les paraules no arriben a poder-nos a dir tot el que això significa. I és l'Eucaristia, l'aliment que ens dona a tots nosaltres. Pa, signe de guanyar-nos la vida, de l'esforç i del treball. Vi, signe de l'amistat, de la joia i de l'alegria. Pa i vi, dos signes de la nostra taula, que ara han quedat totalment transformats en la presència sempre amorosa de Jesús que es dona la vida, que es dona ell mateix per tots nosaltres. I enmig de tot això, quan ja era de nit, la traïció de Judas, aquell que compartia amb ell el pa a taula. Amics i amigues, contemplem avui Dijous Sant, el gran llegat que Jesús ens ha deixat. Estimem l'Eucaristia. Avui potser l'hem d'estimar més, ja que no la podrem rebre sacramentalment per les circumstàncies en què vivim. L'Eucaristia ens uneix a tots els homes i dones, sentint-nos en comunió amb tots. I recordem el que ens diu el Catecisme de l'Església Catòlica.
no podem celebrar l'Eucaristia si ens en oblidem dels pobres. L'Eucaristia és el pa que alimenta en els pobres, és el pa de la comunió amb els que estan en necessitat. L'Eucaristia ha de fer néixer en nosaltres i ha de fer créixer l'autèntic i veritable amor envers els més necessitats. Aquesta Eucaristia de Dijous Sant que no podem celebrar, però que la portem en el fons del nostre cor, sigui un moment intens en la nostra pregària d'unir-nos amb totes les famílies que pateixen ells o algun dels seus familiars aquesta terrible pandèmia. I unim-nos també amb els pobres, amb els sense sostre, amb els que no tenen el pa per portar a taula, els que ploren perquè no poden donar aliment als seus fills, els que viuen en els camps de refugiats, a tots aquells que la seva dignitat ha sigut trepitjada, etc, etc. Que aquesta Eucaristia ens uneixi amb ells com ens uneix amb el Crist sofrent, el Crist que es dona a tots nosaltres. Amics i amigues, bon Dijous Sant.